M'ha semblat molt interessant també perquè ha estat confrontar diferents punts de vista i diferents maneres d'afrontar l'acte comunicatiu des del punt de vista més tradicional, periodístic, amb altres més, amb noves vies, noves formes de comunicació, i m'ha semblat que ha deixat palès que el nou escenari és molt ric i molt coral en noves veus, i que les possibilitats que dona avui la tecnologia són està trastocant tot el futur comunicatiu. Jo crec que heu de ser experts en internet, estic segura, i crec que heu d'entendre no només com escriure, sinó quins són els fluxos de comunicació actualment, saber una mica d'analítica web, fonamental, una mica de posicionament, xarxes socials, com buscar fonts d'informació, com fer periodisme en temps real, això és fonamental, com investigar, com rastrejar, com buscar informació. Hi ha moltes habilitats digitals que s'han de treballar i que no estic massa segura que a les universitats us estan donant aquesta informació. Si no l'estan donant, teniu que buscar, perquè avui dia, si tens un interès i vols aprendre coses, a internet tens totes les fonts d'informació. Hi ha molts blogs per aprendre. Jo crec que heu de tenir aquesta actitud molt més proactiva. I segona cosa molt important, tenim una identitat digital, no? Tenir un blog, tenir un lloc on aglutineu totes les vostres branques, totes les vostres accions a internet, no? Un lloc on inscriu el vostre nom i tot allò que esteu produint, que podeu mostrar, que la gent us pugui reconèixer i diferenciar d'altres. El futur del periodisme està en el periodisme. Internet serà una via més, però internet en aquest sentit ha de ser transparent, no? És una eina de treball, a la vegada que és un lloc on es fa informació. Fins i tot la gent que treballa un diari de paper utilitza internet, no? És transversal, ja no pensem només en suport, sinó en transversal, no? En que internet formi part del teu dia a dia.